els nens i nenes han pogut gaudir durant el matí de diumenge de jocs. Davant de l'escenari de la plaça, una trentena de nens i nenes feien tota mena de malabarismes. El taller de teatre Circ d'Artesena pretenia fer arribar les habilitats del circ als més menuts. Equilibris amb els plats xinesos, malabarismes amb pilotes i masses i diàbolo. Una activitat per divertir, però també per informar dels cursos i tallers del casal de joves. Mentrestant, el restaurant Xurín elaborava la paella d'arròs per a totes les entitats. L'olor arribava fins a l'altra punta de la plaça, on els impacients ja feien boca amb els entremesos. Cap a quarts de tres es van tirar els últims ingredients i tot seguit es va començar a repartir.